expressa lliurement. El seu cas no és l'únic que hi ha hagut a l'estat espanyol. Amb ell, més de 20 artistes han estat jutjats a l'Audiència de Madrid, entre els quals el cas recent, el recordareu, dels Tirititeros de Madrid o el cantant de Defcon 2, César Soler. I molts d'ells han estat condemnats fins i tot en sentències dures. Consideram que l'escalada de persecució de l'estat espanyol a tots aquells que manifesten les seves idees lliurement vulnera el dret a la llibertat d'expressió que ha de tenir qualsevol ciutadà, reconegut també pels drets humans de les Nacions Unides, i posa en perill els principis bàsics en què es sustenta i s'ha de sustentar necessàriament una societat democràtica. Per això ens hem reunit avui diversos artistes per reivindicar el dret bàsic a la llibertat d'expressió i a la crítica en forma d'art i en total suport a Josep Valtònyc en la seva injusta persecució. Denunciant el tarannà antidemocràtic de l'estat espanyol i la vulneració de llibertats que han patit i continuen patint artistes només pel fet d'expressar les seves idees amb el dret fonamental de tota societat, que és el dret a la paraula. Moltes gràcies per haver vingut. Començarem aquest acte, una desfilada d'un reguitzell d'artistes, i començarem, si voleu, amb el Marc Alomà, que en la seu violoncel us oferirà la seva música. Sí.